Sobre fondo negro, Objetivos de Desarrollo Sostenible. Diputació de Girona. Fundació Eurofirms, Universitat de Girona y Consell Insular de Menorca. Producido por Kayak No Limits Menorca, Més que Imatges y Talayot Studios. Multicapacitats. Presentan: de día, en una imagen a vista de pájaro, Isaac y Ray, ambos en kayak, palean en mar abierto. En letras blancas mayúsculas: Kayak No Limits. Menorca a cegas. Los dos kayaks de tonos rojizos avanzan en paralelo. A medida que la cámara se alza, los kayaks se hacen más pequeños. Girona, 19 de septiembre de 2019. Isaac escoge una camiseta de un perchero y la guarda en una maleta. La camiseta es azul y lleva el logotipo de la Universitat de Girona. Isaac coge su móvil. Teléfono. Lenguas vegan. Teléfono. Contactes. Editar. Ray Puig. SK Kayak Llança. Mensaje. Trucada. WhatsApp. Correu. Móvil. MIP. Mes. Bon dia, Isaac. Bon dia, Rai. Com estàs? Res, ja ho tinc tot a punt i ja vinc cap a Menorca. Perfecte, ens veiem a l'aeroport. En el aeropuerto de Menorca, Isaac, de unos 40 años, que lleva gafas de sol y se guía con un bastón blanco, camina del brazo de Ray. Ray, de unos 35 años, con el pelo largo y rubio, lleva la maleta de Isaac. En el aparcamiento, guarda la maleta en el maletero de un coche rojo. Ray, con Isaac como copiloto, conduce por una carretera estrecha, delimitada por muros de piedra y rodeada de campos. Más tarde llegan a Esgrau y entran en la tienda Menorca en kayak. Vent no n'hi haurà gaire, tot i que per la tarda entrarà vent de sud. Vale. Però com que nosaltres anem ja a nord... anirem cap a nord, est, oest. Però demà serà un dia que, per exemple, segurament no podrem costejar. Cap de Favarich ben apartat, Sí. els esculls ben apartat. Serà guapo, perquè serà una sortida bastant èpica. Simplement que serà un dia que demà haurem d'anar oberts. Núvol també, ficar núvol tot el dia. Sí. Serà un dia així amb grisot. Sortida èpica. A Catalunya hi ha un temporal ara mateix. A Catalunya estan fent surf ara mateix, tothom. A veure, posa Jo el... crec que és mar de fons. Això ve de molt lluny, Agnès, jo crec. Sí, però hem mirat Sí, però... i tan lluny tampoc és que no ho veiem. Comencem a Ciutadella, Vale, fantàstic. Ja hem vist una mica això. Per tant, primera etapa, Ciutadella, Chonchoriguer, ¿no? Hem dit? Són xuriguer. Una imagen a vista de pájaro de Ciutadella, con el puerto al fondo. El día es soleado. Isaac y Ray visitan la ciudad acompañados de una guía, Anne-Marie. Se detienen en una charcutería del mercado. Quan vols la meitat de so, per exemple... No sé com és de gros. Mira, so és mitja de... Això és mitja. So és mitja, diguéssim. So és fantàstic, sí. Isaac huele la sobrasada. És que fa una olor boníssima. No, me l'emporto sencera. Bueno, m'emporto aquest tall. Isaac, Ray y Anne-Marie pasean por las calles del centro de Ciutadella. Estamos como en una plaza abierta donde antiguamente estaba la puerta para entrar y salir. Cada 17 de enero hay toda la ceremonia que está el obispo, todos los políticos, toda la gente importante que hacen toda una procesión y llegan a esta plaza y hay uno con un bastón que toca, no puede tocar la puerta, porque ya no hay puerta, toca 3 veces en el suelo. Hay una marca en el suelo justo a nuestros pies. Al atardecer, en el puerto desde el que partirán al día siguiente, Ray contempla la vista y le describe los detalles a Isaac. Sobre un mapa de Menorca, unos puntos sitúan Esgrau al este, Ciutadella al oeste y el Monte Toro entre ambos. En la tienda Menorca en kayak, Isaac, Ray e Irina, una de las encargadas del establecimiento, ultiman los preparativos para la expedición. Isaac inspecciona con las manos uno de los kayaks mientras Ray e Irina lo ponen a punto. Después cargan los 2 kayaks en la baca del coche. Más tarde, en el coche, Isaac choca entusiasmado la mano con Ray. En Esgrau, Ray circula cerca del puerto, por una calle estrecha y sinuosa, delimitada por casas blancas. Más tarde, llegan al puerto de Ciutadella. En una rampa de botadura, Ray e Isaac equipan los kayaks con las provisiones para la expedición. Isaac intenta guardar una bolsa en uno de los compartimentos estancos, pero no le cabe. Ray le explica cómo debe hacerlo y le ayuda.
Et deixo el mapa accessible a davant de la proa. Vale, perfecte. Ok, gràcies. Ja orientat, Molt bé. Ray e Isaac ultiman los preparativos. Después, Isaac, con ayuda de Ray, entra en el agua con su kayak. I vinga, comencem. Ja estàs flotant a Menorca. Isaac da las primeras paladas. Uau. El kayak sempre pla. Ray entra en el agua con su kayak. Molt bé. Ja som a Menorca. Això comença. Ja no hi ha marxa enrere. Ray, que va en su kayak detrás de Isaac, da las primeras paladas. Ambos llevan puesto un chaleco salvavidas. Ray e Isaac, que ahora van en paralelo, palean a babor y estribor alternativamente para salir del puerto. A la salida del puerto, el sol resplandece sobre las aguas del mar. Ray e Isaac salen del puerto. Inician la primera etapa de la expedición, alejándose de Ciutadella. Ray e Isaac bordean la costa oeste de la isla, con mar de fondo y un fuerte viento. Isaac, que va delante, palea mientras Ray le da indicaciones. Isaac aprieta los dientes y palea a la derecha. Això fa pujada i costa molt. Una embarcación de apoyo los acompaña. Cada cop costa més. Collons, quin inici. Isaac, tranquil. Si en Ray no diu res, tu tira. Isaac palea con fuerza. Va, Isaac, concentra't. Paleja i no paris. Va, segueix. Lluita, paleja. Ja sabies que no seria fàcil. El kayak choca contra una ola e Isaac queda empapado. No, avui no toca. Deixem-ho estar. Demà serà un altre dia. Vale, pujarem a barca. Els dos. Sí. Com ho farem? Per al costat? Per al costat, no? Sí. Però a l'altre costat nosaltres, no? Potser? Los dos kayaks se acercan a la embarcación. Los compañeros ayudan a Isaac y a Ray a subir. Sí, m'he quedat una hòstia. El kayak de Isaac se vuelca y la cámara que lleva en la proa queda sumergida en el agua unos instantes. Hi ha molt de mar, hi ha molt de vent i hem estat lluitant una bona estona. Estàvem a 1 quilòmetre del Cap d'Artuig, llàstima, però és que realment ja no podem avançar. Així que res, tornem al punt d'inici o al mig camí i demà serà un altre dia. No, me quedo a terra. És que m'estic marejant. Sí? Isaac, mareado, se asoma a la borda y Ray lo sujeta por el chaleco salvavidas. Tenia clar que havia d'anar a buscar l'onada de cara. Si no la trobava de cara, sabia que em tombaria. Sí. I no vull que em tombi. No permetré que em tombi. Avui l'aigua està rebel. Per més que l'escoltis, no pots seguir-la. No et deixa acompanyar. O sigui, facis el que facis, va en contra teva. És molt difícil interpretar el que vol. No en sé, no he sabut. Isaac tiene un corte en la ceja.
A la mañana siguiente, imágenes del kayak de Ray sobre la arena. Ray, equipado con el chaleco salvavidas, entra en el mar con su kayak desde la playa de Cala Blanca. Isaac palea a su lado. Juntos comienzan la segunda etapa de la expedición. Pasan por el Cap d'Artruig, un pequeño promontorio presidido por un faro de unos 30 metros de altura, decorado con franjas horizontales blancas y negras. Vinga, hem de cantar els dos, però? Des de principi. Isaac y Ray palean a través de las aguas turquesas y transparentes de la costa. Isaac tararea una canción. El mar en calma, el buen tiempo y la música les permiten recuperar las millas del día anterior. Atraviesan un paso estrecho entre rocas. Navegan entre barcas fondeadas delante de una playa. Ray e Isaac continúan la ruta bordeando la costa, formada por acantilados de piedra calcárea de media altura, de colores claros y repletos de pinos. Entre los acantilados hay playas de arena blanca y fina. A medida que se acercan a las playas, Ray e Isaac palean entre los bañistas. Varios yates fondean delante de las calas. Ray e Isaac se detienen en una playa y Ray aprovecha para bucear. El agua es transparente. Los rayos del sol se cuelan hasta el fondo marino, que es de arena blanca y fina. Más tarde, Isaac y Ray almuerzan sentados en la arena de la playa. Isaac corta un trozo de queso de Mahó y se lo come. Luego le da un trozo a Ray para que lo pruebe. Ray les sirve un bol de ensalada. Tras almorzar, Ray limpia los boles en la orilla del mar. Los moja en el agua, los friega con un poco de arena y los enjuaga. Isaac se sienta en la orilla para ponerse los escarpines. Una ola le rompe en la cara y lo desequilibra. En la playa de Vinigaus, bajo el cielo violáceo del atardecer, Isaac habla por teléfono sentado en su kayak, que descansa sobre la arena. A la mañana siguiente... Bon dia, Isaac. Has dormit bé? Sí, és de dia. Mientras se preparan para la jornada, Isaac lee el mapa de la expedición. Aviam, un moment, fica'm el dit aquest, on estàvem ahir. Ray le pone el dedo meñique sobre el mapa. Aquí. No, això és Ciutadella. Aquí hem sortit dilluns. No. Aquí. Hòstia! Vale, una pregunta. I ara que estem aquí, a on anem? A on anem? Doncs seguim la costa totalment direcció est. Vale. Cap a mi. Sí. És bastant lineal. Sí. Lineal. Ray le da indicaciones a Isaac antes de comenzar la tercera etapa. Onades amb varis trencants, no gaire grans, però ja veuràs que pujarà i baixarà. Recorda cada vegada cos endavant, cos endavant, pala ben endavant per on estem, i si tu no vols estabilitat, paleja, mai aixequis la pala, baixes molt el cos, i un cop superis 25-30 metres, intenta mantenir posició. El vent avui per una mica de la... Com calculo 25 metres? Tu paleja, quan no veus més trencants, ja pares d'aquí. Mira endavant. Ara vindré jo.
Ya en el agua, Isaac palea con fuerza para adentrarse en el mar. En los primeros metros, avanza solo mar adentro a través de las aguas turquesas de Menorca. El día es soleado y el mar está bastante encrespado. Después, Ray acompaña a Isaac mientras bordean de nuevo la costa escarpada y sinuosa de la isla. Molt bé, Isaac, aquí, bon rumb. Penya-segats a 40-50 metres, roca calcària, tota foradada. Mar caòtica perquè rebota, però portes bon rumb, bona inèrcia. Segueix a les teves 12. De quan en quan un recolzament, de quan en quan, a la dreta, per automatitzar-lo, si calgués. Exacte. Bona. Molt bé. Estic darrere teu. Bé, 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 bé. Isaac palea concentrado. L'aigua es mou molt, és molt caòtic. I hi ha molt de soroll. No entenc res. On estàs, Ray? Et necessito aquí. Què està passant? Ray está detrás de Isaac, a unos metros de distancia. Isaac se angustia. Ray, no sé on ets. Isaac intenta ubicar a Ray, pero no lo consigue. Ray, ajeno a la situación, contempla los acantilados. Va, Isaac, paleja fort. Tira, tira, surt d'aquí. Isaac vuelve a palear con decisión y Ray lo sigue a unos metros de distancia. Per fi, ara sí. Ray, no t'allunyis. Recorda que ets als meus ulls. Más tarde, Ray e Isaac circulan en coche por una carretera estrecha de tierra, delimitada por dos muros de pared seca. Se dirigen al poblado talayótico Torre d'en Galmés, situado sobre un montículo desde donde se aprecia buena parte de la costa sur de Menorca. El yacimiento está rodeado de pinos. Ray e Isaac visitan los restos prehistóricos en compañía de un guía, Lluís. Hi ha un espai enorme que és una sala hipòstila, que és una espècie de construcció que aprofita una depressió en el terreny. Dintre s'hi fan unes columnes que es diuen columnes mediterrànies, que van un poc a l'inversa del que ens faria pensar la lògica, és a dir, que hi hauria una part baixa de la columna més petita i a mesura que creix la columna es fa més gran i arriba a tenir una base important sobre la qual s'hi col·loquen les lloses que fan el sostre. Dentro de la construcción, Isaac explora la estancia. Toca las columnas y el techo de piedra. Más tarde, en otra zona del poblado, Lluís e Isaac palpan dos piedras y las comparan. Hòstia! Notes que són molt diferents, saps? Mira, Mira, això és com un paper d'hidra. Exacte, exacte. I aquesta està polida, així, suau. Exacte. Ara on estem, és el pati central, i ens trobam just davant de la cuina. El pati té 5 columnes que imiten una espècie de minitaules, per dir-ho així. Aquestes taules segurament sobresortien per damunt del sostre, i entre les taules i el mur exterior hi ha els diferents habitacles, habitacions. Ray e Isaac se despiden de Lluís. De nuevo en el coche, se dirigen a la quesería Torre d'en Quart, donde les espera David. Una vez en la quesería, David les enseña las vacas con cuya leche hacen el queso de Maó y que pastan en los campos de los alrededores. Más tarde, equipados con una bata blanca y un gorro desechable, visitan las instalaciones donde se hace el queso. Después entran en el secadero, donde los quesos están distribuidos en estantes. Cada pieza está marcada con el número de la quesería y la semana de elaboración. Isaac pasa los dedos sobre las marcas de los números y luego huele el queso.
A continuación hacen una cata a ciegas. Ray, que lleva los ojos tapados, e Isaac huelen un trozo de queso. Después, Lucía de Farmen & Co. le sirve un vaso de vino tinto. Más tarde, Ray e Isaac se encuentran de nuevo con Anne-Marie, que los espera en la naveta dels Tudons, una construcción funeraria prehistórica. Y el culto a la muerte por todo siempre es una cosa muy, muy importante, ¿no? Y aquí se ve que enterraban sus muertos en varios lugares, algunas cuevas, que eran cuevas naturales, aquí es piedra calcárea, pero lo más curioso que hay de estos monumentos de enterramiento son las navetas. Aquí en Menorca llamaban estos edificios navetas sencillamente por la forma, porque la forma parece un poco una nave invertida. Aquí es un poquito más estrecho que aquí, el punto más ancho es 6,5. Vale. Y que 6 a la entrada. Vale, 6, 6,5, 14, 3,5 de alto. Sí, okay. Pero lo más curioso es que adentro hay una cámara interior, 2 metros de ancho. La anchura es 6 metros, 6,5. Pero las piedras son muy anchas. Los muros son muy, muy anchos. Isaac, Ray y Anne-Marie conversan junto a la construcción de piedra. Isaac se asoma a la entrada principal, una abertura que hay en uno de los laterales. El acceso al interior está cerrado por una reja. Los tres se alejan por un sendero pedregoso. Un mapa dibuja el recorrido realizado hasta el momento. Sortint de Ciutadella, les olors són fresques i a mida que avancem són més minerals i salines. A la costa sud, els aromes són secs i càlids, olors de pinassa seca. En la cala Ampurté, Ray e Isaac se preparan para iniciar la cuarta etapa y descubrir la costa este de la isla. Isaac se abrocha el chaleco salvavidas. Sube al kayak que está en la orilla y Ray lo empuja hacia el agua. La cala está rodeada de acantilados. En un lateral abunda la vegetación, mientras que en el otro lado hay una urbanización de casas y chalets. Ray e Isaac palean por la costa, bordeando los acantilados. Ray, que dirige a Isaac, va delante. A la dreta. Ara entrarem cap a les nostres 11, 10. Entran en una cueva que se abre al litoral. Ray. Isaac se adentra marcha atrás en una grieta. Esquerra, marxa enrere, una altra esquerra, una altra, una altra, una altra. Ara dreta, dreta per compensar. Ara esquerra, marxa enrere, esquerra, esquerra. La grieta es estrecha. Jo et vaig empenyant una mica, així pel mig. És guapíssima, molt llarga, molt alta. L'esquerra, Com són les parets? Coses molt fines, molt suaves. Desde el kayak, Isaac estira los brazos y toca ambos extremos de la pared. I les... Una textura gairebé gelatinosa, no? I tant. Més que textura, el tacte gelatinós. El tacte gelatinós, la textura és ferma. Tenen un to verdós, com a molsa, no? Isaac se moja las manos y se las huele. Luego se adentra más en la grieta. Pots tirar més enrere, sense por? Sense por? Jo estic controlant-te. Vale, stop aquí. Jo t'agafo. Sí, l'ascensor, Sí, absolutament. Mira. Que guai, Molt bé. Molt bé, doncs a poc anirem sortint, et pots anar empenyent endavant.
Poco a poco salen de la grieta. La pau que es respira dintre. És com quan entres en un monument històric fet de pedra, tipus església molt antiga, catedral, poca ventilació, tota la humitat, enderrota, humida, ¿no? Ray e Isaac llegan a una cavidad en la roca y se detienen ante la entrada. No és una cova, sinó que és més aviat com una cavitat que s'acaba en seguida, però fa aquest xoc de llums a la paret reflexat. Sembla que sigui una discoteca, per entendre'ns. Se ponen de nuevo en marcha. Llegan al pueblo de Winnebaker y salen del agua por una rampa de botadura. Se abrazan para celebrarlo. Un grupo de turistas los anima. Después visitan el pueblo guiados por Joan. Sí, home, és un poble així conegut de Menorca i a nivell turístic o de tothom que ve de vacances i tal, ve bastant perquè és molt bonic i així casetes petites i pintat de blanc i això. I el que passa que sí que és curiós perquè tothom es pensa que és un poble típic menorquí de pescadors i realment no és així, no? És un poble que als anys 60 dos amics arquitectes, un de Barcelona precisament i un de Sant Lluís, d'aquí al poble al costat, van decidir, mira, farem un poble aquí com a representant una mica els pobles típics i pintorescs del Mediterrani, típics pobles pescadors, sobretot grecs, no? Del mar Egeu i tal. Utilitzen moltes capes de pintura per protegir la paret. Sí. Veuràs que està com així una mica irregular i es nota una mica aquest tacte també fred, una mica de la calç i posen moltes capes, sobretot ha de ser una capa molt gruixuda de calç perquè protegeixi de la humitat. I ho han de fer sovint. És com un tronc d'un plataner. Ah, mira. Saps els arbres de la Devesa de Girona? Sí. Ray e Isaac, que va cogido de su brazo, se adentran en una de las callejuelas de Winnebaker. Más tarde se embarcan de nuevo y continúan la etapa paleando por la costa. Pasan por el faro de Silla de l'Aire, una torre de 38 metros de altura con franjas horizontales blancas y negras. Se detienen unos instantes y a continuación siguen la ruta. Llegan a Cala del Calfà y se preparan para dormir al raso. A la mañana siguiente, con la luz del alba, Ray contempla las casas blancas que se extienden a lo largo del margen izquierdo de la cala. Mientras, Isaac se despierta. Luego, Isaac coge las provisiones de uno de los compartimentos estancos de su kayak. Ray lo acompaña hasta un extremo de la cala. Sentado en un escalón, Isaac prepara el café para el desayuno, porque tal y como dice un amigo suyo, no es nadie sin un café. Isaac se sirve el café en una taza. Per fer això tot seguit, has d'estar fort. Perquè ja no són els quilòmetres que has de fer avui, sinó tots els que fas els dies anteriors. Són les etapes que es van acumulant. I el fet de no estar acostumat a dormir al ras també hi juga en contra meva. Així com ara tu estàs molt ben acostumat. En el meu cas, em desperto per varis sorolls. Pel vent, per la humitat, per la fresca. Clar, és que no ens adonem de la sort que tenim a l'estar protegits dins una casa fins que fas una cosa com aquesta. Ya en el mar, Ray palea. Mientras, Isaac, que está cansado, estira los músculos. Después palea con determinación.
Más tarde descansan en el agua, sentados sobre sus kayaks delante de unas rocas. Una vez descansados, palean de nuevo y atraviesan el puerto de Maó. De repente, un gran ferry pasa frente a ellos. Una vista de la estación marítima de Maó con el muelle industrial en la otra ribera del puerto. Ray e Isaac pasean por la ciudad. Se encuentran de nuevo con Luis y conocen a Theo, que va en silla de ruedas. Después, Isaac empuja a Theo en su silla de ruedas por una de las calles del centro. O sigui, ara mateix, dels dos en fem un, no? Aquí ho direm a l'Ajuntament una altra vegada, aquí davant tenim la plaça. Visitan el mercado de pescados, datado en 1927. Después, los cuatro entran en el Museo de Menorca. Munz, la guía, les hace una visita accesible. Isaac palpa diversas maquetas táctiles de un poblado talayótico, mientras Munz les explica la historia. Isaac comenta sus sensaciones con los demás. A continuación, Munz les muestra varias réplicas de herramientas encontradas en las cuevas de la isla y les explica los orígenes prehistóricos de Menorca. Las paredes del museo están repletas de carteles informativos e ilustraciones de los habitantes prehistóricos de la isla. En otra sala del museo hay una réplica de un talayot, realizada en piedra blanca. Es un macizo circular con una estancia en la cima. Isaac explora con las manos una réplica de una figura que representa un toro. Isaac, Ray, Luis y Theo se despiden de Munz, con la que han visitado más de 2.500 años de historia. Más tarde, Ray e Isaac se unen a la manifestación Friday for Future y conversan con Miquel Camps, responsable de GOP Menorca. És un dia de mobilitzacions mundials, no? No totes es fan a la mateixa hora, diguéssim, però tothom ha intentat dinamitzar primer unes aturades simbòliques laborals avui matí, que aquí també se n'han fet bastantes, i després una concentració, una manifestació d'aquest estil. La pancarta con el lema Menorca por el clima, por el futuro de todos abre la marcha. Rai, com bé saps, estem durant la volta al Dia de Menorca, dos kayaks individuals, i una de les coses que em va agradar més quan en Rai em va proposar donar la volta al Dia de Menorca amb kayak va ser que és la bicicleta del mar. No deixem rastre, no contaminem. Isaac palea en las aguas tranquilas. Unos metros más allá, en paralelo, Ray lo acompaña. Ambos bordean la costa de la isla. El agua de un azul turquesa está tan limpia y es tan transparente que desde el aire se puede apreciar el fondo marino. La quinta etapa de la expedición les lleva hasta Esgrau, un núcleo de casas blancas con un pequeño puerto. Isaac, hem fet mitja volta a l'illa d'Equador. Ray se acerca en su kayak al de Isaac y ambos se abrazan contentos. Ray e Isaac pasean por el Parque Natural de Salbufera de Esgrau con los amigos de Menorca para Todos. Pau, un chico con parálisis cerebral, está sentado en una silla accesible de una rueda que llevan su padre y Ray. Después, todo el grupo se sienta alrededor de un indicador en el que se lee Camí de cavalls. Elia les explica la historia. Això és un poste que
el que vol dir camí de cavalls, és un camí que dona la volta a la illa. Antigament els anglesos l'empraven per vigilar i ho empraven en cavalls i per això es diu camí de cavalls. És un lloc molt guapo perquè pots conèixer tot el litoral de la illa pràcticament i donar la volta sencera. No és una incapacitat absoluta, no és una... no puc fer res. És tot el contrari, és de tot el que puc fer, n'hi ha algunes que no puc. Ja. Però què passa? Al meu entendre, diversitat funcional, tothom funciona diferent. És absurd que a mi em diguin que jo sóc una persona amb diversitat funcional quan els 7.000 milions d'humans que hi ha al planeta Terra... Clar, tenim altres diversitats funcionals. Per tant, jo no crec que el col·lectiu de persones amb discapacitat estigui representat amb aquesta expressió, perquè aquesta expressió representa tota la humanitat. El més important és que hem fet un avanç molt notable, molt considerable, perquè, ostres, el minusvàlido, hòstia, això era penyoratiu, això és tan despectiu, això és el minusvàlid, això és horrible, és a dir, aquí no hi ha ningú menys vàlid que un altre. No. El discapacitado tampoc, perquè una persona no és discapacitada, en tot cas tindrà una discapacitat. Efectivament, no? I després, per mi, la que més encertada està és aquesta persona, perquè per davant de tot, tots són persones amb discapacitat o persona amb, no sé, de la mateixa manera que tens, no sé, una altra cosa, amb discapacitat. Però bueno, es una opinión, Desde la cala de Esgrau, el grupo sale a navegar por parejas en kayaks abiertos. Ray acompaña a Pau, que va sentado en la parte delantera, en una silla sujetada al kayak. Ray le enseña a palear. Pau palea y sonríe. Vinga, Pau! Aquesta és la màgia que fa que en Ray sigui especial. Això. Vinga, va, tu, ara tu. Dreta, a l'esquerra. Dreta, a l'esquerra. Mira, estem movent, Pau. Bé, Pau. Ray palea en la parte trasera del kayak. Después se incorpora y palea de pie, manteniendo el equilibrio. Una vista panorámica del litoral de la isla, con Esgrau en primer término. Ray e Isaac comienzan la sexta etapa de la expedición. María Teresa también los acompaña en un kayak. Los tres bordean la costa, constituida ahora por un roquedal áspero con escasa vegetación. Avanzan por un paso estrecho entre las rocas. Ray le da indicaciones a Isaac. Salen del paso estrecho con éxito y continúan la ruta. El kayak de Isaac lleva una cámara instalada en la parte posterior. Los tres palean sincronizados hacia el faro de Favarich, que se alza en el horizonte. Es una torre de 28 metros de altura, blanca y con una franja negra en espiral. Els fars són construccions humanes que donen singularitat a la costa. Independentment d'on vinguis ni qui siguis, si vas amb una barca de luxe o una molt humil, il·luminen i ajuden a tothom. Ray, Isaac y María Teresa bordean la punta del faro, un saliente rocoso y escarpado de tonalidades oscuras. Algunas barcas navegan por la costa. Un grupo de gaviotas descansa sobre uno de los islotes de la isla. Varias gaviotas sobrevuelan a Ray, Isaac y María Teresa.
Cerca de la costa, algunas rocas quedan aisladas de la isla. En una cala de uno de estos pequeños islotes, Isaac descansa sentado en la arena, apoyado en su kayak. Después, él y Ray, que llevan puestas unas gafas de snorkel y el tubo metido en la boca, hablan a la cámara. Snorkel! No. Vaya que no l'ets. Vinga, va. Isaac y Ray se sumergen en el agua. En el fondo marino, a 1 metro de la superficie, hay una pradera de Posidonia, un tesoro del Mediterráneo. Ray nada de la mano de Isaac para guiarlo y lo invita a tocar la Posidonia con las manos. Isaac se adentra en este bosque sumergido. Ambos vuelven a la superficie. Un lagarto toma el sol sobre unas hojas secas. Ray e Isaac se embarcan de nuevo. Frena una mica a l'esquerra, una miqueta. Ara frena a la dreta per compensar. Molt bé. Ara per l'esquerra, tindràs una roca petita a la teva dreta. Ja està. Frena a la dreta. Una curva en forma de L, molt bé. Circular a l'esquerra. Palean por un paso estrecho entre rocas. Molt bé, tens roca a l'esquerra, potser xoques. Bé. Poso bé la tenda. Ai, el sac, cuidao. Molt bé. Som endavant. Sortim d'aquest pas. 12? Sí, 12, però aviat cap a les 9. Ray señala a Macaret en un mapa. En la playa hacen una sesión de estiramientos que pone punto y final a la jornada. Sobre un mapa se dibuja el recorrido completado hasta ahora. A la costa est, els aromes són més humits, aromes d'algues i d'aigües més tranquil·les, que em fan pensar en la peixateria del barri. Tot i que, passat es grau, els aromes són vegetals, em recorden la salicòrnia i a joncs humits. Al día siguiente, una vista de pájaro de Fornells, con los edificios de color blanco en primera línea. Las aguas de la zona son tranquilas y transparentes. Bé, hem arribat a Fornells i inevitablement em venen molts records d'infància. És que aquí acostumava a venir de vacances amb la meva família, meus pares i la meva germana. Tinc el record d'estiuejar justament aquelles cases d'allà. Reconec la fortalesa on acostumava a escalar i sobretot tinc el record del meu pare inflant una piragua inflable, aquell soroll de l'inflador a peu, i allò van ser els meus inicis com a kayakista. Qui m'havia de dir que molts anys després estaria amb l'estimat Isaac circumnavegant aquesta fantàstica illa. Molts records em venen al cap ara mateix. Ray e Isaac bordean la costa de Fornells. Más tarde pasean por el puerto, donde hay amarradas unas barcas de color blanco. Rai, em pots explicar què veus, sisplau? Doncs estem davant d'una barca de pesca, que es diu el Niño, que deu fer uns 10 metres de llarg, 5 d'ample, barca típica de pesca. I... Ei, buenas, estava mirant la teva barca, que ens ha cridat l'atenció aquest peix que tens aquí. Sí, hemos llegado ahora de trabajar el palangre. ¿Y esto? Pescado, eso, variado, pescadito que es pequeñito, que ha venido muerto, pues ya lo guardamos para pescar el caldera, ¿sabes? Buah. Si viene vivo, soltamos. Caldereta, no? Sí. Aquí hi ha un conjunt de colors, de mescles. Alerta, aquest. Aquest no el pots tocar. Quin? Aquest? Aquest aquí, espera. No t'hi on pots tocar. Aquest, sí, mossega, no? És un carroig, un scorpion fish, que diuen. Veus, les cues aquestes són venenoses. Sí. Són venenoses? Són venenoses i fan bastant de mal. Sort que li has dit, he tocat un peix venenós. Gràcies. Un pescador, Jeremy, le pasa a Ray una caja que contiene un pez de gran tamaño. Ray le acerca el pez a Isaac para que lo toque. Isaac palpa el cuerpo del pez desde la cabeza a la cola y se sorprende por su longitud, que es de unos 80 centímetros.
A continuación descargan de la barca una caja llena de morenas, alargadas, de color marrón, con manchas amarillas irregulares y la piel viscosa. Luego sacan una manta pequeña. Isaac se huele las manos. Hòstia, quina olor més bona. Isaac y Ray se alejan del puerto. El tiempo cambia. Ahora el viento sopla fuerte y el mar se agita. Como no pueden continuar la etapa, Ray e Isaac deciden visitar a un grupo de alumnos de unos 10 años de la escuela de Fornells que los esperan sentados en una plaza junto al puerto. Isaac, qui ets? Hola, doncs jo sóc l'Isaac i no veig res. Tanqueu els ulls tots. No feu trampa, Tal i com esteu ara, imagineu-vos posar-vos al mar amb un caiac i començar a donar la volta a l'illa. Això és el que estic fent jo. Sabeu quan tarda una borilla de cigarro en desaparèixer? Quan diríeu? Quan? 12? No! Uns 10-12. 10-12, una borilla. Imagineu-vos. Si veiem una borilla, la recollim, per petita que sigui. Algú sap quan tarda un embolcall de menjar? Una bossa d'aquestes de plàstic? Quan diries? 100? 100 dies o... 130? Ah, 30? 30, molt bé. Hosti, aquest noi s'ho sap, I, atenció, el que més. Sabeu què és el que contamina més? O entre altres coses? Les que no en sentin els pescadors. Les xarxes de pesca. Les xarxes de pesca és un dels principals problemes. Perquè desapareixi una xarxa de pesca es calcula 600 anys. Amics, amigues, que aixequi la mà i es comprometi a partir d'ara, quan vagi al súper, a no demanar una bossa de plats, sinó a demanar una casa de mentor. Que aixequi la mà que es comprometi a fer-ho. Todos levantan la mano. Después, Ray e Isaac los acompañan a la escuela. En el patio, vacían en un saco de escombros los sacos con basura que han recogido en las rocas del puerto. Entre la basura hay botellas de plástico, latas de refresco, bolsas, colillas, papeles y restos de cartón. Entre todos, llenan el saco de escombros hasta la mitad. Al amanecer, en una playa, Isaac y Ray duermen en un colchón inflable, cubiertos con el saco de dormir y resguardados bajo un toldo. Después, Ray graba a Isaac justo cuando se despierta. Isaac se levanta somnoliento y se estira para desperezarse. Guiándose con el bastón, rodea su kayak, que está sobre la arena. Camina con paso pesado hasta la orilla. Se lava las manos y mete los pies en el agua. Comienza la séptima etapa de la expedición. En el agua, Isaac se esfuerza por palear. Isaac palea cabizbajo. Está cansado. Cada vez le cuesta más seguir. Aún así, no se detiene. Ray e Isaac se paran ante una pequeña cala solitaria. Se quedan ahí unos instantes, mecidos por el vaivén de las olas. El sol raya en el horizonte. Bajo la luz del atardecer, Isaac avanza por la costa norte de la isla. Ray graba cómo Isaac palea mientras el sol se pone. Desde el kayak de Ray, Isaac es un pequeño punto en el horizonte. Ray se esfuerza en palear para acercarse a él.
Isaac, enfadado, golpea el agua con las manos. Me vull a terra. Vinga, demà anirà millor, Isaac. T'ho prometo. Però no em diguis això, tio. Demà ho faré millor? Perquè, escolta'm, jo no sóc un dels nens que fa cursos amb tu a l'Eixaca Kayak, vale? No, Isaac, no. No tinc un pèl de tonto, tio. A més, entenc... Mira, tio, paga la lavadora. Què dius, Paga la Isaac? lavadora. Que no estic gravant, Isaac! Una merda! Ray guarda la cámara en la bolsa. A la teva dreta, Isaac. Isaac, no estic gravant, a la teva dreta, que hi ha una bolla. No se da cuenta de que sigue grabando. Isaac, parlem-ho, tio, parlem-ho. Et dic que ho intentaré fer millor els 2 dies que queden. Què vols que et digui, Isaac? Jo no m'ajudo que reflexionis, m'és igual. No? Prenc nota, Isaac, és que no et puc dir res més. Què vols que et digui? Fixa't que fa... Vols que t'ho debateixi, no? Fixa't que fa 2 dies que poso en dubte les teves decisions. I és per això. Isaac, escolta. Què, tio? Et demano disculpes i demà Rai, que no... milloraré. Rai, que no m'ho esperava de tu. Bueno, l'única cosa que no m'esperava de tu. Que estic dient que no tens el cap aquí. Tens el cap a un altre lloc, tio. No sé on el tens. El tinc aquí. Et demano disculpes si t'has sentit així. Si m'agafes en sèrio i m'escoltes atentament, crec que m'entendràs perquè tonto no te'n comprèn. Isaac, et demano disculpes i milloraràs. És que no les vull, les disculpes. Rai. Pues llavors callo, perquè llavors no sé què dir-te. En tierra, Isaac está sentado solo ante la cámara. Quan em van proposar el repte fa gairebé un any, no m'hauria imaginat mai que seria tan dur. Anar amb l'Isaac és un aprenentatge diari. L'Isaac és una persona que és un líder, no et deixa indiferent, és una persona que transmet molt i aprens diàriament. És una lliçó que estic aprenent i, si se'm permet, estic fent un màster d'esport adaptat, no? Perquè el cansanci afecta, perquè en tot moment tens una batalla, un conjunt de batalles internes i externes, perquè et passen moltes coses pel cap, perquè te'n recordes de molta gent, perquè no veus mai d'on surts, no veig mai on vaig, no veig mai la platja a la que arribarem per dinar, per dormir. Quan em desperto veig el mateix que el dia abans, no veig res, tot i que m'expliquin la posta de sol. No és el mateix veure-la que te l'expliquin. I jo crec que l'Isaac se li està fent molt dur i ara ja s'acumula el cansanci físic, però també el mental. Han sigut dies molt intensos, ha sigut un tobogan d'emocions, de sensacions. He posat els meus sentits al límit, estic posant els meus sentits al límit. I es va posar molt nerviós. Va començar a picar l'aigua, va començar a picar el caiac. En aquell moment el vaig veure al límit, a l'Isaac. Jo no sabia com tractar-lo, perquè si jo li deia una cosa em contestava i... Tot i que hi ha hagut moments tensos, difícils. L'Isaac porta uns dies cansat, que no recupera, no descansa bé, i si descansa no és suficient. I el cansanci mental i físic, però sobretot mental, li fa mal humor. De fet, la primera etapa tenia els meus dubtes de poder arribar a la tercera. Però és totalment comprensible. És a dir, vida nòmada per un cec és el més caòtic que es pot trobar en aquesta vida, no? Però les coses fàcils mai són bones. I el que té valor, el que et fa somriure un cop ho aconsegueixes, és allò que costa de debò, no? Dit això, també m'agradaria explicar-vos un moment màgic. Un moment màgic perquè l'Isaac, malgrat tot, malgrat que ara estic veient la versió potser més negativa d'ell, perquè la seva situació no és gens fàcil i treballar amb discapacitats físics, jo no sóc expert, n'estic aprenent. En Ray és la persona adequada amb qui poder tenir endavant un projecte, una expedició, un repte personal i col·lectiu d'aquesta manera. I us vull explicar que fa 3 dies o 4 a una cala també estàvem sols i vam muntar aquests llits inflables que tenim. Ens vam posar dins els sacs, estàvem a 1,5 metres cadascú. Era una nit d'aquestes maques, estrellades, la nit neta, i ens vam posar els dos panxa cap amunt. I ell estava escoltant música amb un auricular, i li dic, què escoltes? I em diu, hòstia, estic escoltant una cançó d'una pel·lícula que no recordo el nom, i li dic, hòstia, posa-la, deixa'm-la sentir. I era una música doncs, molt emotiva,
d'aquestes que et transporten, i jo sóc una persona que em transporto fàcilment amb la música, i va passar una cosa extraordinària. El vaig mirar als ulls i ella estava mirant al cel, sense les ulleres, amb aquella música de fons, i tenia les pupil·les obertes, tenia els ulls oberts, i estava mirant al cel, estava mirant les estrelles. Jo estava al seu costat i plorava perquè en aquell moment li hagués donat els meus ulls perquè pogués veure. I li vaig dir, Isaac, em donaria els meus ulls, t'ho prometo. I va ser un moment molt bonic, ens van donar les mans, ens vam abraçar. I tant de bo aquell moment l'Isaac pogués veure aquell cel estrellat que teníem al damunt. Més que semblava que podia veure, movia les pupil·les i tenia tot el cel estrellat, tota una bòveda. Va ser un moment molt emotiu, molt màgic, ens va unir molt. I això em va passar l'infern que passa l'Isaac amb la ceguesa o totes aquelles persones amb una discapacitat física o sensorial. Em vaig posar molt la seva pell, molt emotiu. Us ho juro que hagués donat tot perquè l'Isaac recuperés la vista encara que fos un moment. Ray se seca les làgrimes. I vaig sentir amistat en aquell moment. Per tant, em quedo amb aquell moment i no em quedo amb el moment d'ahir que em va fotre aquella bronca i em va dir coses molt lletges. Em quedo amb l'Isaac que jo estimo i l'entenc, el comprenc. El comprenc, està enfadat amb el món, està estressat, i jo ho entenc perfectament. Jo no tinc motius per estar enfadat al món, ell sí. I tot i això tira endavant. I bé, crec que les persones amb discapacitat perceben molt més que nosaltres. Nosaltres només ens centrem en una imatge, i si la imatge ens entra pels ulls, accedim, si no, fora. I el que està aprenent l'Isaac és a no jutjar mai amb els ulls, a donar una oportunitat. Potser dic una bogeria, però crec que en algun moment d'aquesta vida tots hauríem de ser cecs. Imágenes de Isaac paleando en el mar. Se dirige a la costa escarpada de la isla. La puesta de sol tiñe el cielo de tonos anaranjados. Funde a negro. De día, una panorámica del faro de caballería. En el mar hay 2 puntos diminutos. Son Ray e Isaac con sus kayaks. El faro, una torre blanca de 15 metros de altura, preside uno de los acantilados más altos de Menorca. El entorno es rocoso y con escasa vegetación. Ray e Isaac palean bordeando la costa norte de la isla. Llegan a Cala Pregonda, donde hay varias barcas fondeadas. Uno delante del otro atraviesan un paso estrecho entre rocas. El día es soleado y el mar está tranquilo. Avanzan con energía entre la costa y las rocas aisladas del litoral. Se adentran en una cueva. Bajo el agua hay numerosas medusas. Desde la superficie se distinguen centenares. Salen de la cueva y continúan la ruta. Se detienen en una playa de arena blanca, rodeada de vegetación, donde hay algunos bañistas.
Después retoman la ruta. Poco a poco se acercan a Cala Morell, una zona urbanizada con grandes acantilados. Llegan a la playa y detienen los kayaks en la orilla. Un mapa dibuja el recorrido completado hasta el momento. A la costa nord, el perfil aromàtic és molt mineral i variat. Em recorda a la col·lecció de minerals que feia de petit i que cada setmana havia d'anar a buscar al quiosc. Son las 8:30 de la mañana. Bueno, Isaac, ha arribat el dia avui, Última etapa. Pinta una etapa una mica desafiant, amb aquest mar de fons, però de moment no hi ha vent. Per tant, serà simplement allò que dius tu sempre, ballar amb les onades, Per molt gran que siguin, sabem que només són parets d'aigua que pugen i baixen, i intentar navegar al seu compàs, tranquil·litat, confiança, i sí o sí creuarem el cap de Puntanati, sí o sí. Llavors ja començarem a surfejar una mica, anar frenant a darrere. Exacte. Intentarem anar allunyats de la costa perquè no hi hagi mar de rebot caòtic. Però sí o sí s'ha d'arribar. Saps que som dos, podem fer una balsa per descansar algun moment, saps? Tens coses al xaleco preparats, sí, per si haguéssim de picar. Tens aigua a mà. Molt bé, tens la GoPro preparada. Dóna'm la mà, tio. Som-hi. Som-hi! Ya en el mar, Isaac y Ray bordean la costa de Puntanati y su faro, en el extremo noroeste de la isla. En este rincón, los acantilados son de gran tamaño, pero presentan un relieve plano y pedregoso, con escasa vegetación. Al pasar bajo el Pont d'en Gil, una perforación natural en los acantilados, Isaac levanta los brazos y sonríe exultante. Después palea con fuerza y decisión. Isaac y Ray palean con fuerza para hacer frente al mar de fondo. Vas bé, Isaac, bon rumb! Ray se acerca a pocos metros de las rocas costeras. Después, Ray va delante e Isaac lo sigue de cerca. Ja veig el port. Vinga, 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 com que ens seguim. Endavant, recolzament, vale, bé. Recolzament, recolzament a la dreta. Vale, bé, bé, Isaac. Frena a la dreta. Molt bé, circular a l'esquerra, suau, molt bé, bé. Bé, Isaac, ja està. Era una onada només. Ja estem arribant, gairebé. Aigües tranquil·les, amb 20 metres. Ens ve de popa ara una mica. Ray e Isaac pasan por el faro de Safarola, en Ciutadella. Es una torre de 13 metros de altura con franjas verticales negras y blancas. Luego se dirigen al puerto, desde donde salen algunos pequeños veleros. En la entrada del puerto, un grupo conformado por kayakistas del Club Nàutic de Ciutadella y por Menorca en kayak, así como amigos y familiares, les da la bienvenida. Unas embarcaciones celebran su llegada. Comencem a girar. Nois, deixeu l'espai. Frena una mica a la teva esquerra. Molt bé, som endavant. Una treintena de kayakistas los siguen durante el último tramo. Isaac encabeza la formación. Las barcas junto a las que van pasando les dan la bienvenida.
Isaac llega a la rampa de botadura y se emociona. Él y Ray se abrazan fuertemente. Ciutadella, 4 de octubre de 2019. Sobre fondo negro en letras blancas. Sempre sembla impossible, fins que es fa. Nelson Mandela. Diputació de Girona, Fundació Eurofirms, Universitat de Girona, Consell Insular de Menorca i Multicapacitats. Después, Ayuntamiento de Girona, Menorca en Kayak, Guala, 11, Cafès Cornellà, El Celler de Can Roca, Lapsus Cafè, Lluito per tu, Conviure amb Capacitats, Bassegó de Parc, Skoda Group Auto, SK Kayak i Ocean 52. Producido por Kayak No Limits Menorca, Més que Imatges, Talayote Studios, Multisignes, Imblu Films i Reclan. Un documental de Isaac Pedrós i Joan Carles Moreno con Isaac Pedrós i Ray Puig. Dedicat als meus pares, a la Carme, a l'Oriol, a la meva família i amics i a totes les persones amb discapacitat. Herois invisibles que m'ensenyeu a viure i conviure amb la discapacitat. Isaac Pedrós. Diferentes fotografías del equipo durante la expedición junto a un listado de las personas que han participado y un agradecimiento a todos aquellos que lo han hecho posible, especialmente a Ray Puig y a la isla de Menorca.